rebem com es mereix el nostre convidat d'avui, Lluís Gavaldà! Respira a poc, tranquil·lament, que jo et duré l'aire d'un bufi al vent. Adormida en algun lloc, serenament, que jo et ven un somni entre la gent. Quina banda, eh? Home, què et penses? Què saps? Jo crec que no t'ho havia dit mai, però jo a vegades t'imito cantant. M'imites? Vols que ho faci? No. Vinga. A veure, podem passar el micròfon? Comencem bé, eh? Ja veuràs. Podem posar la música? Trosset, eh? Sí. Aquí. Vinga. Agafa el to, agafa el to. Tu respira poc a poc, tranquil·lament, que jo et duré l'aire d'un buf al vent. Tu respira... Tu respira poc a poc, tranquil... Ja està. Ara m'estava animant. Per un moment Gràcies. m'he pensat que era jo mateix. Fem una pausa, 3 minuts, i Lluís Gavaldà, aquí col·lapsa. Ara tornem. Vinga, som a Col·lapsa TV3 amb Lluís Gavaldà. Estàs content, eh? Content de veure't. Sí? Però què és això d'aquí? Això és l'auricular. No l'altre. Això és una arracada que em vaig posar. Què fa... Però què riu la gent? No faré cap comentari. Per què, eh? Perquè tu l'última vegada que em vas veure potser anava sense arracada, no? Deu fer 3 o 4 anys. Sí. Ja t'has sorprès. Bueno, no sé, aquest punt així com estrafolari no te'l coneixia. No, però és igual, eh? Que bé. Com estàs, tu? Bé, no porto arracada, però estic la mar de bé. Bueno. No, la veritat és que a mi m'emociona fer aquesta entrevista, perquè jo crec que mai t'he entrevistat. No. No, perquè jo cada cop que vinc aquí estàs en un programa diferent. No, és veritat. Cada cop que vinc d'allà vaig al Tu vius a fax, Londres. vaig al fax i ja no hi ets. Vaig al planta baixa i és divendres i no hi ets. I avui és el primer dia que t'enxampo. Veritat, eh? No, però l'entrevista em costarà, perquè jo sé moltes coses de tu, eh? Bueno, jo també la sé de tu, o sigui que... Well, ara vius a Londres, Sí. però baixes... Però Londres no, en una ciutat que està a 30 quilòmetres. Però baixes cada 2 per 3 aquí, és a dir, Sí, tot el dia estàs aquí. cada mes i mig vinc. No tinc temps d'enyorar-me. I per què vas anar a viure allà? Bona pregunta. Doncs vaig anar a viure allà per motius diferents. El primer va ser perquè volíem passar un any fora, especialment pel nen, perquè també experimentés un altre tipus de companys, de cultura, també perquè ens agrada molt Anglaterra de sempre, i sobretot perquè és molt avorrit viure sempre al mateix lloc. I si t'ho pots permetre, marxar d'aquí significa també aprendre nous costums i aprendre a adonar-te'n que les coses que dones per suposat en altres llocs no són així. Com ara què? Com ara, per exemple, que els trens arribin tard. Clar, que això dius, això és normal a tots els països, i no. No, només és aquí. Allà pensa, t'ho dic de veritat, que quan el tren arriba un minut tard, t'avisen per megafonia i et demanen perdó. Aquí... Aquest aplaudiment ha sigut... Estem fent amics, eh? Sí. I Aquí, espera't. fa 2 dies vaig arribar i vaig agafar un tren de Tarragona, de Barcelona a Altafulla, que fa 25 anys trigava 50 minuts. 25 anys. I ara triga 1 hora i 20. I a més, no, això és veritat, I a més anàvem com a sardines, perquè es veu que com que cada dia passa, ningú sap que falten 3 vagons més. I no anava a l'aire condicionat. Bueno, i el que més me flipa és que la gent estava resignada. És a dir, si tota la vida t'ho fan, al final t'hi acostumes. I això no hauria de ser així. Clar, també deu passar a la inversa, per això. Per exemple, amb
el sistema sanitari d'aquest país, que mai el valorem, Sí. i quan viatges també dius, bueno, potser no està tan malament. A Anglaterra és molt més complicat, sí. Per això. Les urgències no existeixen. Allí t'envien l'ambulància. Que dius, tampoc no cal. Tinc una mica de mal de queixal, però l'ambulància és una mica extrem. Per tant, vas buscar perspectiva una mica, aquesta cosa pel teu fill. Sí, i el tarannà anglès I l'anonimat també, una mica de tranquil·litat. Sí, que passa que això fa de mal dir, perquè sembla que vagis de cregut. Però aquesta motxilla de Però ser... jo recordo, quan vas marxar, estaves una mica agobiat. Sí, perquè sóc un tio raro. No tant, a la Carrasques no tant. Ja. No, però aquesta motxilla de ser el gavaldà, al final carrega una mica, perquè això de ser... Aquí a Catalunya no som famosos, som coneguts. Però ser conegut, en general, no et fa millor persona. Te fa que t'acostumis a coses que no hauries de tenir. I en canvi allà, doncs, soc un prejubilat, que no em coneix ni Déu, puc misserejar les cares de la gent, puc inventar-me històries, i em ve de gust, de tant en tant. I quan ja m'enyoro una mica, que no em conegui ningú, vinc cap aquí. Ja, tens fàcil. Clar, 38 anys amb els pets, és a dir... 38 anys ja fa? I mai heu fet un any sabàtic. És a dir, sempre heu parat, dius, ara parem una estona, al cap de 3 mesos esteu un altre cop tocant. Sí. O sigui, no sabeu parar. No sabem parar perquè ens ho passem molt bé dalt de l'escenari. Moltíssim. Encara ara? Sí, potser ara més que abans, perquè ara som conscients del privilegi que tenim. Quan érem joves, tocàvem i pensàvem que allò era lo normal, que com que érem tan increïblement bons, doncs havia d'haver un munt de gent mirant-nos. I en canvi ara som conscients que això és una anomalia, això és... No hauria de ser. Un grup que porta 38 anys ja hauria d'estar jubilat. L'altre dia el mànager em deia una cosa molt bonica que em deia tota aquesta gent que parla del Palau Sant Jordi, vosaltres, cada any, si sumem tota la gent que us ve a veure, feu 5 Palaus Sant Jordis. I vaig dir, cony, ho diré per la tele. Ja ho has dit. Per tant, també hi ha un punt, Lluís, ara suposo, normal, de reivindicar amb orgull tot el que has fet, que fins ara potser no ho feies. Bueno, perquè sí, sempre he sigut molt de capficar-me, però sí, ara estic molt... Més que res, me n'adono sobretot perquè el fet de viure fora també t'ajuda a valorar el que tens. I que si no ho fas tu, segurament ningú t'ho diu, no? No, i aquí... Jo crec que el capital més gran que té els pets és la gent que et para pel carrer i et dona les gràcies. Per mi no hi ha res que pugui superar això. Que una persona anònima et pari i et digui gràcies per les estones que m'has donat, hòstia, fa dir, bueno, doncs tampoc no ho hem fet tan malament. I repetir-te no et fa por? Sí, clar, molt. Per això quan em vaig un disco ho passo fatal, perquè sempre penso que estic fent la mateixa cançó, amb una lletra diferent, però la mateixa. Cada cançó que fas és una cançó menys que pots fer després. I potser un dels secrets dels pets és que hem canviat molt del principi al final. Potser per això hem durat tant. En el documental que vam veure fa uns mesos a TV3, es deia Els pets bon dia joves, allà explicaves això. Ai, sense voler-ne fer apologia, però diguem-ne que moments de caure els tinc bastant sonats. I crec que fins i tot la gent ho sap, que a nivell anímic i emocional tinc molts alts i baixos. Però una de les sensacions més maques, no sé si maca és la manera de definir-la, però sí més que t'ajuden a ser humil, és sortir a l'escenari quan ha acabat el concert. I aquell espai que fa pocs minuts ha estat ple de vida i que queda només amb les deixalles, crec que t'ajuda molt també a relativitzar el teu èxit. Estic molt sèrio, no? No, però tu tota la vida has tingut això. Sí. Tinc... Aquesta por de ser una altra. Sí, bueno, tinc una certa inestabilitat emocional de la qual no em vull fer bandera, però tampoc la vull amagar. És a dir, jo crec que és important que es parli de que la depressió és una cosa molt més comú que la gent explica i, sense dramatitzar-la, posar-la damunt de la taula i dir que avui en dia hi ha maneres de curar-la, hi ha professionals que et poden ajudar i que són coses que passen i que jo, malgrat tenir aquesta condició, sóc una persona que el 99% dels dies sóc molt feliç. Mira, escolta això.
una cançó d'un artista que es diu Minsky, que es diu Nobody, i que em parlo en un llibre que vaig fer, que es diu Sona la cançó, i que em recorda la meva germana Neus, que em va deixar físicament no fa massa, però que la porto sempre amb mi. I quan vull parlar amb ella em poso aquesta cançó i la noto. Perquè les cançons tenen això, també. Les cançons tenen un poder emocional tan gran que et poden alegrar el dia o fer-te de falassada el dia que estàs fotut. També hi ha una altra especial per tu, que és aquesta. With the sky blue sky, this rotten time wouldn't seem so bad. Ara sortirem, del plor, diguéssim. Sí, Ara perquè, sortirem. escolta... Però aquesta cançó és una cançó que tu vas escoltar per primera vegada el dia que vas sortir del llit després d'estar-hi dos mesos i mig, allà. Sí, va ser com el primer bri d'esperança, perquè de les coses que van espantar més a la meva parella va ser que no escoltava música. I jo, quan no escolto música, he d'estar molt fotut. Molt fotut. I un dia em vaig aixecar i vaig posar aquesta cançó. I van dir... Ho tenim. Que jo crec que fa molts anys i sé que ets un tio magnífic. Però Gràcies, home. potser has tingut també aquesta cosa de dir potser no m'estic explicant prou bé l'escenari, potser la persona que canta sóc una altra. Bueno, però és que jo a l'escenari no penso gens. Jo a l'escenari sóc feliç, perquè no sóc conscient del que faig. És que a vegades ho explico que... Tu passes bé. Sí, m'ho passo bé i després no me'n recordo de res. M'ha passat en 5 minuts. I la gent després et ve i et diu «Ai, que bo allò que vas dir!» Jo dic «Sí, però no recordo de res. No sé ni el que vaig dir ni el que no vaig dir». Però el síndrome de l'impostor has tingut mai? Allò de dir... Bueno, sí, perquè jo no sóc músic. Va. No, home, O sigui, al final... entén-me, jo m'hi guanyo la vida perquè tinc molta barra. Però així una persona que domini molt l'instrument no ho he sigut mai. El que passa és que va ser com la meva obsessió. Jo volia ser artista, volia ser músic, perquè m'agrada escoltar música i les cançons em donen vida. I vaig decidir, doncs, fer cançons, i d'aquesta manera, si tu fas cançons, et deixen pujar a l'escenari, perquè com que són teves, no tenen més remei. I has tingut algun episodi de pànic escènic algun dia? Pre-pànic escènic, sí. Abans de tocar, m'agafen ganes d'apretar córrer i anar cap a casa. Això és fortíssim, eh? Sí, però... Bueno, la gent que et veu allà, a l'escenari, amb aquella força, amb aquella energia, Ja. aquell domini, aquells 38 anys que quan surts ara fas bon dia. Jo conec molta gent, i segur que també et passa, que just abans de començar tens com unes pessigolletes, i això és part de que realment t'importa el que fas. Quan entres com si, tant te fot tot, la cosa no sortirà bé. Però si tens aquest nervi t'ajuda després a treure-ho més. I a part, un cop puges en un escenari, et passa tot. Et passa el mal de queixal, et passa el mal de panxa, et passa tot. Estàs allà, tens el palco VIP, perquè allò és un palco VIP, l'escenari, i tota la gent que hi ha al davant teu t'estima. Què més vols? La millor feina del món. El Bruce Springsteen deia que l'escenari és l'únic lloc on ho té tot controlat. Sí, això és veritat, perquè la gent diu, no tens por de... No, jo tinc por quan baixo de l'escenari. Quan baixo de l'escenari, llavors la vida no té guió. Però dalt de l'escenari no, tens un ordre de cançons, saps després d'aquesta ve aquesta, ara te faré aquí, ara faré allà, ara tocaré la guitarra. Encantat de la vida. Que tu ara fas altres coses, a banda dels Pets, per exemple, tens un projecte molt personal, no? on toques cançons dels Pets i d'altres cançons que et van inspirar també aquelles cançons. No? Sí, tinc un duet amb Joan Pau Chaves, en un espectacle que fem que es diu Sona la cançó, que el que fem és demostrar de manera pràctica que totes les cançons venen d'una altra cançó. És a dir, que s'ha de copiar. Que és bo copiar. No és que sigui bo, és que és imprescindible. No hi ha cap cançó a la història de la música que no sigui, en certa mesura, una còpia d'una cançó més antiga. I no passa res. La gent que es pensa que la seva cançó l'ha fet ell, només ell, i no s'assembla res més, és un cretí. O és un cretí o no ha escoltat mai música. Les cançons es van refent i remodelant, i tu l'agafes i penses, he fet una cançó. Però aquesta cançó, en el fons, és una part d'una cançó que vas sentir fa 2 mesos, una altra que vas sentir fa 6 mesos i la que has escoltat aquest dematí. I sense voler has fet un matxembrat i la fas tu. I ara el que fas és explicar el rerefons, Sí, llavors el que faig és agafo cançons meves
i les faig desembocar amb una altra cançó que no és meva. És a dir, em despullo... Com allò de para bailar la bamba, no? Exacte, si Acabes fas la tocant. bamba i acabo tocant Me fa riure, que és una cançó que vaig copiar de la bamba. Sí o no? I tot. I mira que l'has dit de casualitat, Sí. Tu digues una cançó qualsevol i et diré que l'he copiat. La Macarena. No, aquesta no. Mira, te'n diré una altra. Com que sé que t'agrada molt els Beatles, Yesterday dels Beatles? Yesterday dels Beatles, aquesta... Saps que... Vols que et digui una cosa? Ara faré una mica com el que faig al programa de ràdio. Saps que Yesterday toca un català? Ah, la cançó Yesterday dels Beatles, el cello, el toca un tal Francesc Gavarró, de Lleida. Com t'has quedat ara? Mort. Bueno, ja podeu aplaudir perquè això és una notícia... No, és veritat. És una L'acabo primícia saludant. mundial. Primícia mundial pel col·lapse. Tot arreu on vas hi ha un català, nen. Sí, no, veus que és qualsevol lloc, sempre te'l treuen, el català. Anglaterra, El català. Anglaterra està ple de català. Això és veritat. I molts que han marxat per potes d'aquí. Bueno, sí, això també. Els pits. Els pits, bé, els pits els tinc bé. Bueno. Els pets, dic que també tenen un component molt polític, que sempre heu defensat. Heu trobat mai censura en algun dels centenars de milers de concerts que heu fet? Sí. Sí i no fa gaire. És curiós, Fa un any. És a dir, durant 40 anys de carrera, els pets ens n'han fotut. Hem criticat la monarquia, jo vull ser rei, l'Església, Corpus, hem criticat el pujolisme, la de tercera via, Duran i Lleida, els militars, i no ens ha passat mai res. Però l'any passat vam tenir una experiència que no sé si explicar-la perquè és una mica... És com tràgic... No pots dir ara, no ho explicaré. És que és tragicòmica. O sigui, faria riure si no fos perquè realment explica molt com és aquest país, de veritat. Què va passar? Bueno, doncs que vam anar a tocar al Festival de Cap Roig i va anar molt bé, la veritat. Vam esgotar les entrades, va ser un concert superxulo, superbonic, i quan va acabar el concert estàvem molt eufòrics. És d'aquells concerts que surten bé. I quan vam sortir, vam entrar al camerino, al vestidor, vam trobar que ens l'havien buidat. Com? O sigui, totes les coses... Sí, el càtering, la beguda... Tot, ens ho havien buidat tot. Doncs què ha passat? I resulta que la direcció del festival ens havia buidat tot el vestidor en protesta perquè havien fet una cançó que es deia Atracament a la Caixa. Atracament a la Caixa és una cançó irònica, divertida, que és com una espècie de La Casa de Papel, on una noia atraca un banc per poder pagar la hipoteca. És veu que no va sentar bé la direcció del festival, van entrar de molt males maneres, van dir que ens havíem arrigut. És veu que el patrocinador del festival era la Caixa. Bueno, però la cançó no parla de la Caixa. No, és una cançó absolutament divertida, o sigui, no és ni valtònic, és un divertiment, però és que, a més, si tu no vols que els pets toquin aquesta cançó, no els lloguis. Si portes els pets, què hem de fer? Què hem de fer? Un repertori a la mida de l'espònsor. I encara vaig més enllà. Tan poca feina té el poder com per molestar-se en una cançó de 3 arreplegats de Constantí. Tan poca cintura té. És a dir, atracament a la Caixa. Quantes coses podem dir dels atracaments que rebem per part dels bancs? De les hipoteques, de les comissions, dels desnonaments. I resulta que nosaltres fem una cançó i ens humilien d'aquesta manera. Ens buiden un vestidor. El director del festival, en persona, ve allà a dir-nos el nom del porc. Amb 40 anys de trajectòria, jo em vaig pensar, és un calentón. Però no, la cosa va seguir i ja no tocarem mai més en cap tipus de festival perquè, a més,
Aquest home té el monopoli de tots els festivals que es fan a... Però, bueno, o sigui, Lluís, aquesta cançó no parla de la Caixa, ja ho insistim. No, bueno, parla en general, parla de... Sí, del sistema... No? Sí, parla de... Vull dir que es diu atracament a la Caixa com es podria dir atracament al banc. Sí, o jo què sé, o Manel té una cançó que es diu BBVA, i sembla a mi que no els han trucat encara, no? Però, bueno, en general, en el fons, no cal donar molta importància, és senzillament veure com el poder s'ha tan acostumat a que els hi llepin el cul que quan algú els molesta no tenen cintura. Perquè el més còmode i fàcil hagués sigut dir aquesta cançó no m'ha agradat, no vindreu més. Ja està. Però muntar el pollastre de buidar-nos el vestidor, de fer-nos fora, de bloquejar-nos les entrades, és com de tan poca classe que dius, amb la feina que teniu, dediqueu-vos a la vostra feina, home, i deixeu que els músics siguem una mica juglars, perquè si els músics no podem tocar el poder i tocar-los una mica les pessigolles, qui ho farà? Però bueno. Escolta'm, tal dia farà un any. Tal dia farà un any, sí, i tant. Tinc una guitarra allà, però no la vols tocar. No em facis tocar la guitarra, no. No. Escolta'm, jo em vaig comprometre amb el Lluís que no tocaria la guitarra, entre altres coses, perquè no està preparat, això. No. I, per tant, no... Ja vindré un altre dia preparat. Ara! I et faré un concert aquí de Cal Ara! Amb el grup. Mira. Farem una jam session. Saps què farem? L'últim dia. L'últim dia? L'últim dia d'aquesta primera temporada. Sí. Posa's una mica les piles, és ja, això. Vull dir que... Però la Macarena no te la faré, No, cal que la facis, la Macarena. Jo puc sortir a cantar. No cal. Tu respira a poc a poc. Canto així, no? Canto una mica així, ja m'ho diuen, ja. Tu respira... Vols que t'imiti ara una mica? Vinga, va. No. Fes-ho. No, que no en sé. Lluís Gavaldà, moltes gràcies. Aquesta arracada m'agrada, però, Veus? T'estimo.